Però li dic que no puc sortir de casa perquè el meu carrer ha desaparegut. Vostè no veu res anormal, oi? No, senyor, no. Esclar. I avui és dilluns. Són 3:15 del matí i això és Barcelona. Sí, senyor, Clar. sí, sí. Esclar. Anem, ara em sentirà, ara em sentirà. Un veí que es troba com jo. Com ha arribat vostè fins aquí? Caminant pel carrer. Ep, calma, que per vostè avui el carrer no hi és. Senyor funcionari! Senyor funcionari, per favor, digui'm on s'amaga. Ja sé que només es tracta d'una broma, però ja n'hi ha prou, no li sembla?